a les retallades socials, als desnonaments, a l'atur, a la precarietat de vida, al retrocés de drets i conquestes de la majoria, en especial de les dones. Tot per enriquir a una minoria els mercats, els poderosos, i perquè aspirem a ser l'alternativa a la resignació que ens vol fer creure el PSOE i Convergència i Unió a Catalunya, o el que no diu el PP, la continuïtat de les polítiques neoliberals d'atac a l'estat del benestar. Nosaltres som gent normal, gent corrent com la majoria, treballadors, treballadores, aturats, aturades, pensionistes, joves en precari, estudiants, i volem aspirar a ser la veu de la majoria. Volem una sortida social a la crisi, salvant a les persones, a les famílies i no als mercats. Volem ser la veu de la rebel·lia en contra de les polítiques antisocials i injustes que patim la majoria. Volem ser la resistència en el Parlament i en el carrer contra les retallades dels serveis públics, dels salaris del funcionariat, la congelació de les pensions, del retard de les jubilacions, la reforma laboral i la destrucció d'ocupació amb 5 milions de persones aturades. Però calen ingressos i més retallades. Més ingressos dels més rics i la persecució del frau fiscal, que segons els tècnics d'Hisenda ens perdem cada any 42.000 milions d'euros de frau fiscal per les grans empreses i fortunes. Que els més rics, els que més tenen, que paguin més. Mentre que han estat rebaixant els impostos als de dalt, els de baix, a la majoria, ens els han apujat pagant més d'IVA. El mateix Rubalcaba reconeixia que l'Estat ha deixat de recaptar 28.000 milions d'euros anuals per les rebaixes fiscals, als més rics, als de dalt, a la minoria. Mentre que una minoria té sous milionaris, a la majoria se retalla el sou i les pensions. Aquestes eleccions s'emmarquen en un moment històric en el que el neoliberalisme ha fracassat com a model global i el capitalisme no té solucions per sortir d'aquesta situació. Els 5 milions d'aturats ho avalen. És el moment de passar a l'acció i de triar per una societat plena de democràcia i exempta d'explotació. Democràcia o mercats, vosaltres trieu. Hi ha una alternativa als partits retalladors, al PSOE, al PP i a Convergència i Unió, a tota la dreta econòmica que està al servei dels mercats i dels poderosos i en contra de les persones. Cal una rebel·lió cívica i pacífica front a la situació insostenible generada per la greu crisi econòmica i política que travessa l'Estat espanyol. Una crisi que maltracta durament a la joventut i especialment a les dones per la dificultat creixent d'entrar al mercat laboral. Està suposant per a moltes dones la tornada a casa, la reclusió de les dones a les tasques de la llar, la involució de drets i la recuperació dels rols masclistes. El treball s'ha convertit en el problema més seriós de la ciutadania i mentre hi hagi una taxa significativa d'atur, hi haurà crisi. Per Iniciativa Esquerra Unida, el dret al treball digne és l'essència del nostre programa, perquè el treball humà és l'únic que crea riquesa. Per sobre de tot, significa crear treball des del sector públic, recolzar les petites empreses i autònoms, i redistribuir i racionalitzar el treball que ja existeix. Vosaltres decidiu, treball digne o precarietat. Apostem per una reforma fiscal justa que permeti situar el treball per sobre de tot i atendre el dèficit públic. Volem justícia social, que pagui més els que més té.
tenen i els que més guanyen. Vosaltres decidiu, impostos justos o regals fiscals. És necessari acabar amb l'economia submergida i el frau per crear llocs de treball i desenvolupar els serveis socials. Per una banca pública que faciliti els crèdits, racionalitzar la despesa pública i construir un nou model productiu que defensi el sector públic i el seu paper en l'economia. Recuperar les empreses públiques privatitzades. Desenvolupar la protecció social i garantir uns serveis públics amb propietat i gestió públiques. Vosaltres decidiu, serveis públics o privatitzats. És imprescindible la derogació de la reforma laboral, la recuperació de la primacia de la negociació col·lectiva, el repartiment del treball amb una jornada laboral de 35 hores setmanals, la jubilació als 60 anys, l'augment del salari mínim a 1.100 euros més, el reforçament del sistema públic de pensions, la supressió de les ETTs, fomentar la incorporació de la dona a la població activa assalariada amb el desenvolupament de mesures que afavoreixin aquesta entrada i ajudin a la creació de llocs de treball. Volem desenvolupar legalment l'exigència del compliment de drets establerts en la Constitució espanyola, el dret al treball, a l'habitatge, a la salut, a l'educació. Per una educació pública, laica, democràtica i de qualitat. Aquesta ha de ser una prioritat política perquè contribueix a la cohesió social i a la formació de persones més iguals, més lliures i més crítiques. L'educació pública ha de ser l'eix vertebrador del sistema educatiu perquè una educació de qualitat amb equitat afavoreix l'èxit escolar a l'alumnat. És necessari caminar cap a una xarxa de centres educatius de titularitat i gestió pública, sense segregació, l'educació a les escoles i la religió a les esglésies. Vosaltres podeu elegir educació pública o negoci. Defensem la sanitat pública, sense híbrids mixtes, ni altres fórmules en benefici dels mercats. Exigim la derogació de la llei 15/97 per recuperar la sanitat pública i per acabar amb la privatització. Vosaltres trieu sanitat pública o copagament. La revolució feminista ha de ser l'eix vertebrador de totes les polítiques de transformació social de l'esquerra. Perquè la revolució o és feminista o no serà. La política és encara concebuda de forma patriarcal. En aquest sentit, apostem per la democràcia participativa com a mitjà que permet a les dones incidir directament en les formes i en el què de la política. La crisi capitalista augmenta les desigualtats i agreuja la situació dels sectors de població més vulnerables que majoritàriament són les dones. És per això que la independència econòmica, l'estabilitat laboral, la igualtat salarial tenen avui més sentit que mai. És necessari apostar per una inversió pública en infraestructures socials, convertir el dret al treball l'eix vertebrador de les nostres polítiques i desenvolupar mesures per acabar amb la desigualtat salarial entre homes i dones i amb la precarització dels sectors més feminitzats. Volem frenar la violència de gènere i l'exclusió social, però per erradicar la violència de gènere és imprescindible erradicar també el pilar que la sustenta, la desigualtat. És necessari ampliar la llei integral, incorporant altres formes de violència contra les dones, la violència econòmica, la sexual, la tracta. Vosaltres trieu, el 20 de novembre, no us quedeu a casa i passeu a l'acció. Voteu Iniciativa Verds, Esquerra Unida. Que tothom sàpiga que hi ha una alternativa front al PSOE, al PP i a Convergència i Unió. Que tothom sàpiga
sàpiga que existeix una sortida social a les d'esquerres a la crisi, que hi ha una alternativa a les polítiques de dretes i a aquelles que les han assumit, perquè volem tenir la possibilitat de tenir poder per aconseguir que les lleis estiguin al servei de la major part dels ciutadans i ciutadanes, i no d'aquells que maneguen el món, els mercats, els especuladors o la banca. El 20 de novembre ha de ser la rebel·lió dels de baix contra els de dalt, contra els poderosos. El 20 de novembre fem valga la nostra força al Parlament. No passeu. Passeu a l'acció. Trieu-ho.